Hola, sóc en Dani i et dono la benvinguda a Fent el Suec. Sí, ja sé que no és dijous, sinó dimarts 25 de març. Què faig avui si ahir mateix vaig penjar ja un podcast? Doncs bé, és que avui és un dia molt especial a Suècia. Tan especial que avui és el Boffeldagen, és a dir, el dia del gofre. Prepara't que aquí comença el podcast d'en Dani. El 25 de març és conegut en el calendari cristià com el dia de l'Anunciació, que commemora el moment en què l'arcàngel Gabriel va anunciar a la Verge Maria que seria mare de Jesús. En suec aquest dia s'anomena Borfrudagen, que significa Dia de la Nostra Senyora. Però amb el temps la pronunciació de Borfrudagen va evolucionar fins a sonar similar a Boffeldagen, que significa Dia del Gofre. Aquesta coincidència fonètica va portar a la tradició de menjar gofres en el dia d'avui. Com se celebra el Boffeldagen? Bé, doncs durant el Boffeldagen és tradicional gaudir de gofres suecs, que són més prims que els belgues i tenen una forma característica de dos cors units. Aquests gofres es preparen en una cofrera especial que els hi dona aquesta forma distintiva. Se serveixen amb melmelada, stilt en suec, i nata muntada, creant doncs una combinació deliciosa que agrada a tothom, tant a grans com a petits. A Suècia els gofres es consumeixen durant tot l'any. És normal, per exemple, trobar en hotels gofreres on et pot servir un parell de gofres per esmorzar, però el 25 de març adquireixen una popularitat especial. És comú que les famílies es reuneixin per preparar i gaudir d'aquesta delícia, sovint acompanyada d'un bon cafè, seguint la tradició del fika que et vaig parlar ahir. Recepta tradicional de gofres suecs. Doncs bé, si vols celebrar el Boffeldagen a casa, aquí tens una recepta senzilla per preparar gofres suecs. Ingredients per a 6-8 gofres. 300 mil·lilitres d'aigua freda. Millor si és aigua amb gas, que així et sortiran els gofres més cruixents. Després, 180 grams de farina de blat, 200 mil·ligrams de nata per muntar amb un mínim de greix del 30%, 50 grams de mantega per la gofrera, un polsim de sal, nata muntada per servir, melmelada també per servir o qualsevol fruita. Instruccions. Barreja l'aigua, la farina i el polsim de sal fins a aconseguir una massa homogènia. Munta la nata fins que estigui ferma i la vas incorporant suaument a la massa. Escalfa la gofrera i unta-la amb mantega. Aboca una porció de massa a la gofrera i cou fins que els gofres quedin daurats i cruixents. Serveix els gofres amb nata muntada i la melmelada de la teva selecció, o bé, si la trobes massa dolça, doncs pots posar una miqueta de fruita tallada. A més, es poden adaptar fàcilment per a dietes veganes substituint els productes làctics per alternatives veganes. Tot i que el Boffeldagen té les seves arrels a Suècia, aquesta tradició s'ha estès a altres països, sovint promoguda per cafeteries i restaurants especialitzats en gofres. A Noruega, per exemple, el dia del gofre era poc conegut fins que a mitjans de la dècada del 2010 productors de gofreres, llet i farina van començar a promoure aquesta festivitat. I fins aquí el segon capítol de la setmana. Moltíssimes gràcies per acompanyar-me en aquesta estona i ens retrobarem, si et ve de gust, la setmana vinent. Fins aviat! El 25 de març és sagrat. Ni Nadal ni Sant Joan no t'he enganyat. No hi ha processons ni coets al cel, però a casa olorarem mantega i mel. És el dia dels gofres, oh quina sort, més útil que un Black Friday al port. Oblida la dieta, que avui no toca, si tens remordiments, menjant a poc. Fes-me un gofre en forma de cor, amb melmelada, si us plau amb amor. No em parlis de drames ni de política, avui només vull una tarda fica. Diuen que tot ve d'un malentès, que la Mare de Déu va dir és el moment.
recetes, fills meus no calen sermons. Amb una bona nata ja tens 2 perdons. I així Suècia, tan freda i formal, va decidir fer un dia nacional per celebrar amb una recepta senzilla, una mica de farina i després meravella. 1,5 de farina ben tamissada, un gotet d'aigua amb gas ben fresca i encantada. Neta la nata, munta-la bé, que et quedi esponjosa com un núvol al cafè. Barreja-ho tot amb una dansa suau, i si tens gofrera ets el rei del sarau. Unta la mantega, no siguis mesquí, i vigila no et cremis, que això sí que fa ficar cri. Fes-me un gofre en forma de cor, que avui vull sucre i no pas dolor. Si tens Nutella et faré un petó, però si no tens res, me'n menjo 2.